Us llegiré un poema d'en Josep Maria Espinàs que es titula Un dia qualsevol. Un dia qualsevol sortiràs al carrer i veuràs que fa sol i t'hi trobaràs bé. I com que tens salut i no et falta el diner, pensaràs, tot va bé. T'enganyes, Josep, t'enganyes, Lluís, ningú ha estat tot un dia feliç. Un dia qualsevol perquè el cel està brut i recordes de cop tot allò que has perdut i et sents ronca la veu i es marceix una flor, pensaràs, tot es plor. T'enganyes, Joaquim, t'enganyes, Joan, ningú ha estat tot un dia plorant. Un dia qualsevol és avui i és demà, a una mà el rossinyol, l'escorpí a l'altra mà. Tot és bo i és dolent, tot és pega i és sort, només mata la mort. La vida és això i l'home és així. Fes camí tristament, fes camí alegrement, fes camí mentre hi hagi camí.